Bon dia a tothom. Iniciem aquí la segona sessió del Seminari d'Ecologia Política i Conflictes 2022. Esperem que, bueno, que vagi entrant més gent del públic, perquè aquest acte doncs, tenia gran transcendència i esperem doncs, que arribi a més gent. Bueno, comentar-vos, doncs, com ja sabeu, els que vau assistir a l'altra sessió, el seminari aquest fa 4 anys que l'organitzem des de... Bueno, petit, humil departament on fem classes a Ciències Ambientals i és un seminari mixte on té protagonisme tant l'expertesa de ponents diguem, amb solvència sobre la temàtica, així com també doncs, els estudiants de Ciències Ambientals que aquesta tarda ens presentaran uns conflictes ambientals. Tenim avui, doncs, com us deia, un reconegut coneixement de la temàtica que anirà avui, que és sobre la crisi energètica i els límits dels recursos en el planeta. A la meva dreta de tot tenim Adrián Almazán, autor del llibre Tècnica i Tecnologia, que el teniu aquí a la porta. A la meva dreta tenim Antonio Curiel, del CSIC, de l'Institut del Mar i molt conegut i reconegut per la divulgació en temes del peak oil, de la crisi energètica i podeu consultar doncs, molt el seu, diguem, el seu seguiment periòdic que va fent a través del seu blog que es diu CrashPort. I a la meva esquerra tenim Carles Rivera Romeva, catedràtic de la UPC i el qual doncs, té un llibre que recomano molt, també, que és aquest, Recursos energètics i crisi, doncs, que és realment una guia molt vàlida per tenir accés a una quantitat de dades sobre temes energètics a Catalunya. Bé, les ponències seran d'entre 25 i 30 minuts aproximadament i donarem també un torn de paraules al final. Més o menys aquest acte intentarem acabar a les 2. Doncs dit això, donarem la paraula a en Carles Riba, que començarà la seva presentació. Moltes gràcies. Jo pertanyo al col·lectiu per un nou model energètic i social sostenible, que és això d'aquí, som unes 80 i pico de persones, que va néixer per arreu del llibre que està posat aquí, diguem-ne, fa 10 anys. Ara farem el dia 5 del mes que ve, fem els 10 anys de vida. I la veritat és que fem una mica de reflexió col·lectiva, independent, o sigui, no volem estar condicionats ni per pressupostos ni per altres coses, que això generalment condiciona. I molts de nosaltres som jubilats, però, diguem-ne, veiem que hem arribat a una situació bastant límit i que és una situació que val la pena que diguem-ne la tractem i que ens hi preparem. Bé, els 4 punts que volia plantejar són la crisi dels socis i la transició energètica. El segon és energies renovables, que és un canvi de paradigma, no és tan sols un canvi de tecnologies, és moltíssim més, vull dir, és un regirament de civilització. El tercer, desafiaments de la crisi energètica, una mica explicarem el què, i després explicaria una mica un projecte que estem fent en aquests moments a través de centres d'estudis que estan repartits per tot Catalunya, però que es diu Transició Energètica a Catalunya, Transició Energètica i Territori, concretament, que és un projecte que penso que té la seva gràcia. Bé, la crisi dels fòssils i la transició. Hi ha un creixement imparable dels usos energètics mundials, de 1750 al 2019, ho veurem això. Hi ha la criticitat de les reserves de recursos no renovables. Aquest és un aspecte important. Però no tan sols és que se'ns estan acabant les reserves dels recursos, sinó que també aquestes reserves, fonamentalment, el 80%, són combustibles fòssils i, per tant, en el seu ús estan donant lloc a un efecte hivernacle, del qual diguem-ne, hi ha un canvi climàtic de conseqüències gravíssimes en el futur. N'hi ha venint de poc a poc, però n'hi ha venint. I després volia encara fer un esment especial en què aquesta situació és especialment crítica a Europa, a Espanya i a Catalunya.
en el context del món i que, per tant, nosaltres hem de ser els primers a reaccionar. Això és la primera, diguem-ne, experiència que et poso, que, diguem-ne, és des del 1750 al 2010. El llibre es diu Recursos energètics i crisi, la fi de 200 anys irrepetibles. Jo crec que absolutament són irrepetibles. Estem arribant al final. Més o menys, diguem-ne, seria des del 1820-30 fins al 2020-30, que serà una mica ja o fem el canvi o anirem amb malament. Però el que és interessant, això són les energies, com han anunciat, el conjunt de les energies renovables, aquest és l'energia nuclear, això és el món. Aquest seria el carbó que arrenca d'aquí, és el primer que arrenca, fa una colla d'oscil·lacions, però fixeu-vos com ha augmentat, especialment lligat amb el desenvolupament de Xina en els últims temps. Després hi ha el petroli, que arrenca molt més tard, cap a principis del segle XX, amb l'automòbil, creix d'una manera brutal, però la crisi dels 73 i 79, que el llibre recordo perfectament bé, doncs va fer que s'aturés, llavors la pujada està molt més lenta i encara hi ha hagut altres crisis que avui dia està pràcticament ja en quart. Després encara hi havia el gas, que no se'n parla tant, no se'n havia parlat tant, però neix una mica després, però va pujant. Bé, aleshores, és clar, la suma d'aquests tres és els fòssils, que seria aquest d'aquí, no renovable. Perdó, aquest són els fòssils i aquest no el renovable. Junt amb l'urani són el no renovable. I és clar, vull dir, per molt que hem pujat de moment amb les energies renovables, l'altre és brutal. Però a part d'aquí hi ha un tancament, aquí que és més o menys al final de la Segona Guerra Mundial. O sigui, aquí puja, però aquí hi ha un disparament. De tal manera que entre 1750 i 1950 es produeix amb tant per cent, no en nombre absolut, que encara és molt més exagerat, amb tant per cent la mateixa proporció. O sigui, la població augmenta pràcticament 10 vegades, o sigui, el món aguanta una població humana 10 vegades més gran, amb uns consums d'energia que s'acosten als 50, són cap a 46-47 vegades, diguem-ne, el que tenia en 1750. Doncs si fas la regla quadrada de 10, són 3, i pico, doncs 3, i pico és la població d'aquí fins aquí. Però d'aquí fins aquí la població es multiplica altre cop per 3 i pico, en 70 anys, o sigui, en 200 anys, per 3 i pico, i en 70, els últims 3 i pico més. I l'energia, també fem la regla quadrada, dona unes 6 vegades, no? 6 per 6, 36, no? 7, entre quasi bé 7 vegades, doncs, quasi de 7 vegades fins aquí, i aquí altre cop 7 vegades, diguem-ne, la multiplicació. I dius, ja entenem. I llavors jo encara dic una cosa, dic, no estem fent la transició energètica. Transició energètica vol dir que substituïm fòssils per renovables. Si no, no fem la transició energètica. El que estem fent és afegint renovables a un desbocament dels no renovables que encara anem tirant mentre, diguem-ne, els tinguem. Hi ha... Bé, aquí hi ha algunes coses, això serien les reserves de carbó, de gas i petroli, posades al 2019, i diguem-ne, això seria les troballes de combustibles de petroli, perdó, i això seria el consum previst per l'ARE, diguem-ne, i això seria el mateix però amb el gas. Es veu ja que no, això no funciona, diguem-ne, ja s'han trobat la major part de jaciment, ja s'han trobat la major part de gas. Però és que a part, quan el 2015 es va fer el COP de París, hi va haver gent que al darrere va dir, molt bé, doncs, quant de tot el que tenim, de les reserves que tenim, d'aquestes reserves, quantes podem cremar sense sobrepassar el grau i mig? I fan això i resulta que el 50% de totes les reserves que encara queden haurien de quedar sota terra, si no, ens passem. I aquest 50% seria el 80% del carbó, seria, em sembla que és el 50% del gas i el 30-40% del petroli. Vol dir que és com tenir un pastís magnífic a la nevera, que en tens unes ganes boges de menjar-te'l, els combustibles fòssils, perquè són fàcils, barats, un gran rendiment, fàcils de gran densitat energètica, etc, etc. El temps allà a la nevera et diuen no. Per què? Perquè et farà mal. Perquè farà mal en el clima. Això és el que ens estem dient. Doncs aquest és el tema que tenim ara plantejat. Sí, va, aplicant tot i això, diguem-ne,
suposant que sí que diguem, anem cremant-ho tot, tot vol dir carbó, urani, gas i petroli, i amb les tendències que tenia jo, això es va fer el 2000, el llibre s'ha escrit el 2012, però, 11, però les dades eren del 2008, vaig anar fent de dir, bueno, què passa, el petroli s'acaba morint cap als anys 2040 i alguna cosa, poc després s'acaba el gas, després s'acaba l'urani, que n'hi ha molt per la poca, diguem, proporció d'urani que estem tenint en el conjunt del sistema energètic. Però és fàcil, després va carregant sobre l'urani tota tot la necessitat, diguem-ne, de l'energia que estem acostumats, doncs s'acaba de seguida. I finalment queda el carbó sol i cap a l'any 2060 se'ns acaba tot. O sigui, si no canviem les tendències, això jo crec que no pot passar, perquè és que fins i tot quan hagi començat a canviar això, quan comencem a disminuir una tanta revestalla en el món, que ja entrarem en altres tipus de conflictes que no els hem parlat. Això seria una mica el veure d'aquest canvi climàtic d'on ve i on va. Aquest canvi climàtic, aquesta transposició de carboni fossilitzat en forma de combustibles fòssils cap a l'atmosfera i de l'atmosfera que puguem. No? Llavors aquesta és la variació. Fixeu-vos que lliga moltíssim amb el que ja havíem vist dels consums d'energia. Moltíssim. Però, diguem, aquest d'aquí seria el causat pels combustibles fòssils, això pels canvis d'ús del sol, o sigui, quan tales boscos, o quan cremes, o quan etcètera, o simplement per fer-ne cultius o prats. Seria això, però ja veieu que els combustibles fòssils és el més important, i aleshores a on se'n va? Home, ha augmentat en els boscos que hi ha, per més densitat, diguem, a l'atmosfera, ha augmentat la funció clorofílica, per tant, l'absorció per la vegetació. Aquí tindríem l'atmosfera, que és el canvi climàtic, i aquesta és l'acidificació dels mars. Això també t'ho ja ho en sap un moment. Doncs, i llavors aquí també tenim una altra cosa que és interessant. Que és, diguem-ne, que deixo el món, l'OCDE, la no OCDE, llavors hi ha una colla de regions fins a 7, aquí hi hauria Europa, després Espanya dintre Europa i Catalunya dintre Europa. Però, diguem-ne, l'Orient Mitjà, per habitant, si no recordo malament, sí, per habitant, produeix i consumeix això de petroli i això de gas. No, això de... sí. Euràsia seria això, però també consumeix una mica de nuclear i una mica de verd. Àfrica, etcètera, no? Però d'aquests casos d'aquí, no, perdó, aquests són els que produeixen i aquests són els que exporten. Però en Nord-Amèrica produeix una brutalitat però exporta una mica. Amèrica del Sud també exporta una mica. Però en canvi, Àsia Pacífica, vol dir tota la Xina, Índia, etcètera, i tot el sud-est asiàtic, ja n'han d'importar una mica, per evitar-ho, però Europa ha d'importar tot això de combustibles fòssils, o sigui, està en una situació molt dèbil, Espanya això i Catalunya això. Però a més hem d'importar això d'urani. Com vosaltres sabeu, l'urani tampoc es troba sota de casa nostra, sinó que l'hem d'anar a buscar en altres països. Per tant, vol dir que tenim una dependència, tenim un consum per habitant d'això, tenim una dependència d'aquesta ordre. Espanya la té aquesta i Europa la té aquesta. Per tant, què fem uns països amb una renda relativament alta? Fixeu-vos que consumim molt més que aquestes regions, que Àfrica, que Amèrica del Sud, que Àsia, Pacífic, tenim un nivell d'alt de vida i en canvi una dependència altíssima, potser de les més altes de totes. Què estem fent? Vull dir, hem de canviar. Vull dir. Aquí he fet aquell mateix gràfic per Europa i fixeu-vos que el carbó és molt més important, etc. Però hi ha aquí, ni jo quin rei ho tenim. Important, eh? Aquest seria el cas d'Espanya. Fixeu-vos quina pujada més brutal els consums d'Espanya. Ens hem fet rics en 4 dies. Brutal. Aquests dos últims, aquest i aquest, els he fet aquests últims dies, per tant, de vegades ho presento, això. Aquest és d'Espanya i aquest és el de Catalunya, que em costa moltíssim, però em sembla que és així. Em costa perquè Catalunya, el no ser un país, no té algunes fonts d'informació bàsiques en què estan desagregats algunes de les grans informacions, com per exemple el CDA. El CDA, perdoneu-me. El CDA, perdoneu-me.
No, no és aquí, no. Sí. Però fixeu-vos quina pujada més brutal, quines crisis, etcètera, tenim tots aquests països. Però, a part d'això, i que sembla que en aquest tant Europa, com Espanya, com Catalunya, hem començat una mica de descens, aquí hi ha dues trampes importants. Primera, aquest descens l'hem fet per crisi pura i dura, no perquè la ciutadania hagi assumit això. Segona, hi ha una altra trampa important, que de fet no hem baixat, sinó que hem pujat, perquè això és el que s'anomena... això és el balanç energètic del país, el que es crema o el que s'usa d'energia en el país. Però hi ha un estudi molt interessant, ho he posat aquí, sí. Hi ha un estudi molt interessant que és de l'IDRI, IDDRI, o potser ara m'he equivocat i ja ho he revisat, no recordo. Però que és un institut que va presidir l'actual ministre, l'Ivenia, durant un temps, sabies això? Doncs té un estudi que es diu una novel·la que representa la desconsolació en francès, també està en anglès, he agafat la llançada en anglès per la raó molt clara, en què distingeix entre balanç energètic, és l'energia usada en un territori, és la que comptabilitza l'Agència Internacional de l'Energia, l'IEA, i en canvi es parlen d'impacte energètic, fem una versió en anglès, és que el francès han buscat una paraula que té molt poca facilitat de traducció, no? Que és l'energia que cobreix les necessitats dels habitants d'un territori, usada en el propi territori o en altres indrets. I per tant, té en compte la diferència entre l'energia gris importada i l'exportada. I això precisament un nebot meu que es diu Genís Riba i que és professor en aquests moments d'aquesta universitat, però no en la geografia, està fent la tesi sobre aquest tema en la comarca, bueno, com a exemple, la comarca del Bages, i té fortes arrels. Però el tema és això, diguem-ne, o sigui, aquí molt bé, però què importem? Importem acer de Xina, posem per cas, importem, etc. I què exportem? El que importem, en quina energia grisa, o sigui, associada, ve acompanyada, i la que exportem, en quina energia grisa, ve associada. Fem el canvi i resulta que a Europa hauríem d'aplicar un factor d'1,26, més o menys, respecte al que gastem, en promig. Això ara no sé dir el detall, diguem-ne, en cap un dels països, perquè com també he dit abans, no està, és un treball que no està desagregat en tots els països. Però aquí es veu bastant clar, per exemple, produïm 1.495 megatons l'any 2004, més o més, i a part no hi ha estudis posteriors, que també seria molt interessant. I en canvi, l'impacte és 1.989, que és aquest 26%. Bueno, de fet, he fet la suma de França, l'Europa de l'Est i l'Europa central, a Nord-Amèrica, doncs mira, seria 3.544, però en canvi la Xina, esclar, l'impacte és més baix que el consum energètic. Per tant, aquest és un aspecte interessant. Energia renovable, canvi de paradigma. El 1219, el sistema energètic mundial, el 84,7% es basa en fonts no renovables i contaminants. El fòssil són 79,3%, i l'urani 5,4. I el sistema energètic català, que són 261,4 terawatts hora, el 93% són no renovables, només el 7%. Hi ha algunes trampes que ara no m'entenc explicar-ho i que potser faria matisar algun número més. Algunes trampes de comptabilització no meva, comptabilització, diguem-ne, oficial. Des del 1967, la proporció mundial de fonts no renovables és superior al 80, del 67. 67 era un xaval, diguem-ne. Jo vaig néixer al 47, tenia 20 anys. O sigui que, ja faig tant de signar-hi poc, fa 55 anys que estem al mateix lloc. 55 anys. Brutal. Alternativa, quasi totes les fonts renovables deriven de la radiació solar sobre la Terra, que és una energia global, la que impacta el Sol, la radiació sobre la Terra, de 10.000 vegades l'energia del sistema tècnic humà. 10.000 vegades. Per això que, diguem-ne, quan encenem els llums a la vespre fa molt bonic, però quan surt el Sol, els llums ens veuen, no? Diguem-ne, o sigui, diguem-ne, el Sol és una energia brutal, diguem-ne. Però només en captem el 0,01%. Ah, perdó, en tindríem un problema amb el 0,01%. Però aleshores d'aquest sistema tècnic humà, el 80...
pràcticament 5% el captem de sota terra, diguem de la guardiola, i del que ens ve només el 15%. Estem sorats. Des d'un punt de vista, diguem d'aquesta perspectiva, estem absolutament sorats. Transició energètica. La transició de les fonts energètiques en els renovables, fòssils i urànics, no és una opció. Tindrà l'opció, sí. O sigui, que ens ve un acabament de les fòssils i que a més ens fan un canvi climàtic, això és. El que és una opció és com ho encarem. La crisi energètica ve associada a d'altres recursos no renovables, marins, sols fèrtils, atmosfera, boscos, aigua dolça, minerals, etc. Que també poden esdevenir escassos. Ah, perquè, esclar, com que hem tingut una guardiola, o sigui, les combustibles fòssils són com una guardiola. Tot el cop et diuen, escolta, tens 1 milió d'euros al banc, hola, puc fer-ho tot, no? Però esclar, vas gastant, és una guardiola i s'acaba. I això és el que és el combustible fòssil, no hi ha més volta. Diguem que no, ja està. En canvi, el sol és un salari. Diguem, cada mes ens envia 1.000 euros, val, però els tenim, ja els estirem, i d'aquí 20 anys els continuem tenint, d'aquí 50, 70 i probablement d'aquí 1 milió d'anys també. O sigui que és un salari. Canvis de característica de les fonts energètiques. Vull dir, perquè veieu que és un canvi de paradigma. Fonts no renovables i fonts renovables. Les fonts. Les principals fonts proporcionen combustibles que generen calor. Són combustibles, un 93% són combustibles. En canvi, les fonts principals de renovables proporcionen electricitat. Hidroelèctrica, que ja l'hem vist per un cert temps que hi és, la fotovoltaica i l'eòlica, són les que s'estan desenvolupant ara, i les marines probablement també n'hi ha aquí. Per tant, canviem, desbocament. Segona, intensitat. Les fonts renovables són molt intensives, o sigui, s'han anat destil·lant, vull dir, quan es fa el que se'n diu potència o d'energia màssica dels combustibles fòssils, surten elevadíssims, o sigui, amb un quilo, diguem-ne, de petroli, oh, mare meva, i amb un litre de petroli, ui, mare meva. En canvi, les fonts renovables són molt menys intensives. N'hi ha moltes, vull dir, aneu a donar voltes per aquí, podeu córrer d'aquí fins allà on vulgueu, tindreu sol, però és poc intensiu comparat amb el que seria diguem-ne un petroli, diguem-ne, que el puguis cremar. Gestió, són recursos d'estoc que faciliten la gestió de l'oferta. Com que podem cremar-los al moment que vulguem, diuen, escolta, feu el que vulgueu, encenem el llum, ara poseu la fàbrica aquesta en funcionament, va, que pots tirar el que sigui, carrega l'automòbil a la nit, i tu, com que tens els combustibles fòssils, fonamentalment vas regulant, el nuclear va molt més a pinyó fixa, diguem-ne, però sobretot els combustibles fòssils pots dir, poses més centrals en funcionament, en poses menys. I, en canvi, ara, esclar, són recursos de flux, ara hi ha sol, ara no hi ha, ara hi ha vent, ara no hi ha, ara ha plogut, i ara no ha plogut. I per tant, d'alguna manera o altra, aconsella el contrari, que és gestionar la demanda. O sigui, per què no? Haurem de dir, escolta, aquesta fàbrica que és molt intensiva amb energia, avui no fa ni sol ni vent ni res, fora. Tanqueu-la, atureu-la. I també s'haurà de recomanar a tota la ciutadania. Després, magatzem, són recursos emmagatzemables, això ja ho dic. Requereixen sistemes massius d'emmagatzematge d'electricitat. No els hem preparat, perquè l'electricitat és la xarxa, és un sistema que s'injecta l'energia en el moment que es consumeix. I es va diguem-ne, acoplant en segona zona. És complex, molt complex de gestionar. Però potser podem començar a pensar en algun sistema, tot i que té costos, vull dir això, costos energètics, diguem-ne, de rendiment. Però hem de començar a pensar en sistemes d'emmagatzematge d'electricitat massius, que fins ara, diguem-ne, quasi bé res. Les bateries és una broma, Vull dir, hem d'anar cap a sistemes de... Sobretot jo penso de tipus hidrogen, Però bueno, això ja vindrà. Però s'ha de plantejar. Accessibilitat. L'extracció de les fonts no renovables, o sigui, l'urani, el petroli, el gas, el carbó, ja em dirà si ho pots fer-ho sota casa, diguem-ne, en el pati de casa o en un terreny que tinguis. En canvi, l'accessibilitat són fonts distribuïdes escalables, o sigui, fixeu-vos que una fotovoltaica pot ser des d'un metre quadrat fins a 100 hectàrees, diguem-ne, o sigui que... I accessibles a la ciutadania. Tothom rep el vent, tothom rep el sol i fins i tot rebem la pluja i amb alguna cosa podríem fer. I finalment el rendiment. Els rendiments són baixos. Aquí passes per les lleis termodinàmiques que són molt baixes de rendiment.
En canvi aquí els rendiments són alts, o sigui aquí tens un avantatge. Jo he posat en verd els que són avantatges i en fosc els que poden ser una mica de dificultat. Bueno, és un canvi de paradigma, ja, a més ho haig explicat, per tant tiro endavant. La crisi, els elements de transició, el territori, si aquest és un aspecte que em sembla intensitiu, el territori és un factor clau del sistema energètic renovable. Això no hi havíem pensat, ara després ho veurem. Noves oportunitats de participació, també el fet que siguin distribuïdes, accessibles a tothom, noves, també ja en parlarem. La transició energètica ha de ser socialment justa per evitar el col·lapse. Jo crec que un dels perills més grans que tenim, n'ha parlat diverses vegades, és que se'ns desarticuli aquesta societat que tenim i mira que està lligada per tots costats amb pinces, diguem-ne. O que se'ns desarticula, podem tenir un col·lapse. I un col·lapse vol dir que no sabrem on hem de menjar, no sabrem on hem d'anar a treballar, no sabrem el que hem de fer. Per tant, això és un tema molt delicat i penso que és bo. Jo, per exemple, les guerres tipus Ucraïna, a part del tema humà i altre, a mi em semblen d'un perill brutal en el moment actual. I són, diguem-ne, la materialització. Jo dic que podem fer la transició entre dos extrems. Cooperant o fent la guerra per als últims recursos. Evidentment, l'Ucraïna és fer la guerra per als últims recursos. Cal començar la transició energètica amb l'obtenció d'energia per usos propis. Això seria una cosa que és l'última que diré també, o que volia dir, que és que a mi em sembla que al final és la manera millor, diguem-ne, podem fer moltes altres coses, però si això ho oblidem no tindrem endavant. A veure això, territori element clau, tio, bé, passo, diguem-ne, això són mapes molt interessants, aquests són els mapes d'insolació, ja es veu més o menys que els països del sud estem beneficiats. Aquests són els mapes de vents, és molt interessant perquè aquest és el mapa de terres i aquest és el mapa de mars. Jo molts cops ho he comentat, Dinamarca, cada país ha de tenir el seu model de transició. Dinamarca té un model totalment diferent del nostre, ara l'explicaré una mica. Aquí es veu que els vents més importants els tenim en el mar o en el golf de Lleó, Espanya, i en el Conca de l'Ebre i en alguns racons, diguem-ne, de l'Atlàntic. Després aquests serien els punts que hi ha salts d'aigua o barratges, etcètera, etcètera. Bé, aquesta és una cosa que em sembla molt interessant, diguem-ne, de reparar-hi atenció. Això s'ha tret d'Esmil, Berlach, em sembla Esmil, en què diu el territori que necessitem per posar a la societat l'energia té els següents valors. Ho diu en megawatts hora, hectàrea i any. Esclar, diguem-ne, una central de carbó, ara mateix avui mirava, diguem-ne, el territori que abans era la central de Cubelles. Potser són 4, 6, 8 o 10 hectàrees, ja no ho sé. Però és un territori molt determinat, etcètera, etcètera. És allà. I allà, esclar, amb carbó que venia d'un altre lloc, feia molta energia. Doncs bé, estaria entre 80 i 100.000, però menys d'un 100.000. Centrals de carbó, entre 40 i 160.000. Quan passem a la solar fotovoltaica, està entre 600 i 1.200. És un salt que no sé si us hi fixem. Sembla entre 66 i 111 vegades. I si fem l'eòlica i la hidroelèctrica, poden estar en l'ordre de la superfície necessària, de l'ordre més baixa, però en l'ordre de la superfície necessària. A veure, diguem-ne, l'eòlica només posa un peu i deixa lliure l'altre, però tampoc podem posar una eòlica al costat d'una altra. Hi han d'haver els espais perquè no es facin ombra, etcètera, etcètera. Per tant, i al final, i les centrals hidròliques necessiten una conca, per tant, tampoc aquesta aigua d'una conca no la podem tornar aigües amunt, vull dir, no, per tant, són superfícies. I finalment hi hauria la biomassa, que torna a ser un salt com a mínim d'uns de més de 10 vegades en sota. Llavors, aquí tenim unes relacions brutals. Si posem 1, diguem-ne, a la fotovoltaica, vol dir que fins ara estàvem acostumats a unes superfícies de l'ordre de 100 vegades més baixes que les que tenim ara. Això va, ja ha passat, no? Bueno, comencem a fer números, i veieu el que passa. Però alhora, la biomassa, que és el que havíem fet, diguem-ne, fins al segle XVIII, també, diguem-ne, té una relació que pot ser a l'ordre de 30 vegades. O sigui,
que, diguem-ne, estem en molt millors situacions, tornem cap a les renovables, havíem estat les renovables, passem per un període irrepetible de no renovables, i tornem a renovables. Però, tècnicament, tenim condicions millors per fer-ho. A part, diguem-ne, que ja us explicaran temes de materials escassos, etc. Jo això ho he fet després, perquè em sembla molt interessant, per als biocarburants, o sigui, utilitzant biocarburants, però llavors aquí s'hi combinen els motors. I la diferència és que aigües amunt són de 30-40 vegades, però aigües avall arriben a 84 vegades. O sigui, en fotovoltaica tenim una capacitat de produir energia per unes 80 vegades, 70-80 vegades més de quilòmetres, en fotovoltaica que en un camp fotovoltaica que en dellotges, que en biocarburants. Llavors ja dic, els biocarburants és un error immens. Hauríem de bandejar. Hauríem de bandejar. La biomassa té altres funcions, entre altres renovar l'aire, però també a través de l'agricultura ens fem l'alimentació. No volem fer... Jo havia fet en el llibre ja un estudi, si no recordo malament, perquè ara fa dies que no l'he mirat, però em sembla que posant tot el blat, els tres grans cereals, la canya de sucre, la remolatxa i no sé, sí, el sorgo, em sembla, o sigui, sis dels grans, que eren el 42% de tota l'agricultura mundial, transformada en benzina, no sé si era el 12 o 15% de la benzina que s'estava cremant en aquests moments. Per tant, no cal ni donar-hi voltes. No cal ni donar-hi voltes. Però, esclar, és impacte. Per exemple, a Espanya tenim aquest parc ja, està construït, Parc Fotovoltaic de Núñez de Balboa, Badajoz, que té una potència d'uns 500 megawatts de generació elèctrica anual, amb uns 830 gigawatts hora de producció. Bé, doncs aquesta producció és aproximadament el 12% d'una central nuclear, amb un cost d'uns 300 milions d'euros. Uah! Sí, i amb 1.000 hectàrees de llotges d'ocupació. Per tant, voldria dir, una central nuclear, si és un 12, voldria dir cap a 8 vegades això, unes 8.000 hectàrees, per substituir, que vol dir tot el municipi de Barcelona, de Besòs a Llobregat i de Mar a Ciutat. Bé, això, diguem-ne, seria la de Dinamarca. Dinamarca tenen molt ben el mar. El punt culminant de Dinamarca són 160 metres d'alçada, una mica per sota de Montjuïc. Per tant, allà no cal hidràulica, però en canvi tenen moltes illes i les mars tenen profunditats semblants a les alçades. Llavors poden curar els fons, i això és molt barat. Bé, ja ho dic perquè allà, esclar, fan sobretot eòlica marina, i tots aquells són eòlica marina. Aquest és un altre tema que em sembla extremament interessant, i una mica per posar sobre la taula que estem en un moment molt delicat. Que és que vaig buscar les terres rupturades en el món, hi ha hagut un equip nord-americà que s'ha entretingut a fer-ho, amb una certa regionalització, cosa que està molt bé. Aquí no hi ha la referència, però la tinc, si algú m'interessa. I la població. I mireu que lliguen bastant. I aquí, diguem-ne, des del 1700 fins al 1900. I més o menys això són 0,60-0,62 hectàrees, o sigui, uns 6.200 metres quadrats de cultius per alimentar cada habitant, amb el rendiment que tenia en aquell moment. En aquest moment canvia i comença a haver-hi certs adobs, com es diu, fertilitzants, ja, diguem-ne, químics. I aleshores comença a divergir. Però a partir d'aquí la cosa es dispara. De tal manera que aquí ja només són 0,530 metres, 5.300 metres per habitant, però ara ja estem a 22, jo crec que els últims xifres que he fet ja estem pràcticament a 0,21 o 0,205, diguem-ne, de 2050, aquí, per tenir en compte, diguem-ne, això correlaciona amb això. O sigui, això és el desplegament de l'energia, no, de fertilitzants, i aquest és el desplegament de l'energia. Clar, doncs hem trencat l'equilibri que hi havia, i quan tinguem més dificultats d'energia, com ho farem, això? Les terres tindran els mateixos rendiments, com alimentarem la població humana? Aquí vaig fer una altra cosa interessant, que era veure les superfícies que caldria destinar a cada una de les ciutats per alimentar, si fossin alimentació de proximitat.
Aquí encara, diguem, perquè és clar, només són les ciutats de més de 2 milions d'habitatges per ordre. Jo això ho he fet en altres llocs i, bueno, subes molt, perquè dius aquí... per això ara, diguem, hem tingut, per exemple, a Ucraïna, hem descobert que, esclar, una part important de l'alimentació mundial i de llocs on tenen molt terreny, diguem. Aquí he fet un altre cas, diguem, que és aquest que l'he fet avui, diguem, no l'havia fet. Això és un portacontenidors de 8.000 teus. Un teu és un contenidor de 6 metres 25, em sembla que és. I doncs 8.000, 8.000 contenidors de més. Diguem, és un vaixell que fa de l'ordre de 300 metres de llargada. Bueno, doncs, fet el càlcul aproximatiu, però que penso que no hi ha gaire equivocació, si funcionés amb hidrogen necessitaria un darrere país dedicat a captar energia elèctrica per fer hidrogen verd de l'ordre de 300 hectàrees. El municipi de Cornellà té 699 i hi viuen 89.300 persones. Ho dic per tenir una mica de referència. O sigui, ocuparien el lloc en una ciutat tranquil·lament que hem doncs, cap a 45.000 habitants. Bueno, aquí són coses, diguem-ne, clar. Això seria un... Aquest, si em deixes, aquest és bastant interessant. Això és a partir d'un llibre que va fer Eduard Forró, que es diu Catalunya, aproximació a un model energètic sostenible, que és la primera vegada que a Catalunya s'ha fet un model del que podria ser la transició. Podem discutir-ho, perquè ell ho admet. Però fa molt temps que donem voltes i el model més interessant és aquest. S'ha fet algun altre, però més, diguem, d'estar per casa i sobretot allò són tendències, no? Però no, no és això. Bé, llavors, en aquest model, que ara del temps, sobretot amb les xifres, té uns 5 o 6 vídeos, o 7, ara no ho recordo, que es poden consultar perfectament bé, jo vaig dir, doncs faig l'esquema de tot això. Llavors, per aquest model, que fonamentalment ell diu, a Catalunya estem consumint d'energia primària 250 terawatts. Quan passem energia útil, vull dir, es van retallant en l'electricitat, en les refineries, etc., els transports, bla, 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 arribem a una energia, i els motors tèrmics, arribem a una energia útil de 99. 250 a 99, o sigui, si volem 257, que vol dir un 40%. Això ho he fet en molts països i en moltes regions, etc., i estem amb xifres relativament semblants. Ell diu, si fem molta bondat, jo penso que podríem fer una bondat, jo crec que encara podem fer més, però fins als 78.000, o sigui, de 99 a 78 són 22.000 de rebaixa, 20 i pico per cent de rebaixa, 20 i poc per cent, i reconstruïm el sistema energètic en base a renovables, a buscar fonts renovables, necessitaríem, llavors comença a fer tota una cuina per a com podíem fer. És discutible, però diguem-ne. I llavors diuen captures directes, energia captada, això és captada i això és útil, un cop transformada, són 18.000 i transformades seria perquè les captures directes són molt directament utilitzables. I necessitaríem una superfície de 3.100 metres, 3.100 hectàrees a Catalunya. Hi hauria captació termosolar, hi hauria biogàs, hi hauria biomassa i després PV, fotovoltaica i eòlica, petita eòlica, a terrats i patis. Molt bé. Això seria doncs aquest paquet. 18.000, 16.000, 3.000. Després hi hauria aprofitament de les infraestructures, que també és molt important. Infraestructures vol dir carreteres, vol dir també zones ja tocades com poden ser pedreres, mines a cel obert, etcètera, i grans infraestructures industrials, etcètera. Podríem agafar 30.000, que tindria una línia de 21.000, 30.000 energia gigawatts a l'any, que tindria un rendiment d'això, i necessitaríem 18.000, no 3.000, 18.000 ja. I després, si volem anar a l'hidrogen, que segurament ho haurem d'utilitzar, però jo com més vaig anem avançant, més penso que hem de ser prudents amb l'hidrogen, necessitaríem 64.000 hectàrees de sol rústic per fer 84.000 gigawatts hora, que tindria un rendiment amb l'hidrogen, perquè l'hidrogen té sentit si l'emmagatzemes, si no cal fer-ho, sí.
tenia un rendiment baixíssim i necessitem 64.000 hectàrees. O sigui, ja, per això he dit abans, centrem-nos a la primera etapa, a la primera, aquesta és captures directes. Captures directes. Aquest és el tema fonamental. Bueno, això més o menys ho he dit. Això seria diguem, el mapa de Catalunya, el mapa, la superfície de Catalunya, posat en quadrat. Llavors, aquesta és la superfície de cultius, 1.080 metres quadrats per habitant. Aquesta seria la d'alimentació, aquí ja posa 2050, allò que deia, ja hem baixat. Aquesta seria l'artificialitzada, o sigui, de Catalunya ja tot això està tacat de ciutat, de ciutat a infraestructures. És un 6, aquí no poso, però és un 6 i pico per cent, sembla. Sí, un 6 i mig, o sigui. I aquesta d'aquí seria la d'energia que necessitaríem, que serien 65, l'altra podríem fer-ho damunt de la pròpia ciutat. També aquí hi ha un tema que és el que estem tractant ara, que és el tema de desequilibri territorial. De fet, en aquest tros d'aquí, 8% del territori hi viu el 66% de la població, hi ha un territori intermedi que seria aquest d'aquí, que més o menys en un 25% de la població hi viu un 25% de la població, del territori un 25% de la població, i després hi ha tot el territori d'aquí, inclús que no es veu dalt de tot, que en 60% o 65% de la població del territori hi viu només un 8% de la població. 8, 60 i pico, 60 i pico i 8, 25, 25. No és ben bé exacte, però és bastant arrodonit. Això és un gran problema. Què vol dir? Aquí no tenim ni, en broma, les superfícies per tenir una vida energètica, diguem-ne, digna. I per tant, o bé ens repartim, o bé, diguem-ne, fent pactes. Nosaltres diem que aquests pactes s'han de fer en benefici dels territoris que acolliran aquestes instal·lacions, aportant-hi activitat i economia productiva i gent, probablement. Perquè tenim un... Això de la ciutat que es va fer gran, que d'aquí a l'any, no sé què, el 75% ja de la població mundial hi viurà en ciutats, no ho sé, potser hi haurà una diàspora d'aquí a poc que ens farà pagar. Bueno, sí, això d'aquí, diguem-ne, això d'aquí, jo el que dic és que el tema de l'energètic hi ha des de les fonts primàries fins a l'energia útil, després de l'energia útil fins als beneficis d'aquesta energia. I això seria la producció, però això són els usos de l'energia. I podem tant treballar en un costat com en l'altre. I és important treballar en els dos. I aquí després hi ha això, que el que dic és, si ara partim d'aquí, i això són fonts renovables, que són molt petites, i les fonts no renovables, que són molt grans, hem de, en els usos, mirar, diguem-ne, de ser continguts i més aviat baixar, que és exactament el contrari del que hem fet fins ara i el que el gran pensament del nostre segle diu, i per altre cantó, substituir fonts no renovables per renovables, que aquesta seria la cosa. Jo després vaig fer aquesta, això vaig presentar, bueno, l'última, i jo dic, continua com ara, pau, o sigui, business as usual, no? Sí. Diguem-ne, tenim això, les renovables anirien pujant, però els combustibles fòssils anirien fent pujar fins allà, però es troba un moment que s'acaben i després baixen de cop i arriben fins aquí. I llavors la realitat seria que si anem amb el pas que anem, que és un pas, llavors ens arribaríem aquí, pretenent arribar allà dalt, i tot això seria el col·lapse i seria, bueno, ja veuríem com es resol això. Si la transició, ja dic de l'oligopoli, diguem, no és el que diu, diem, no, hem de créixer, doncs va, creixem. Llavors l'oligopoli comença així, i bueno, aquí anem posant que això tot que estem fent fins ara, la divergència. Però, esclar, la naturalesa és molt, diguem, seva, no? Llavors vol dir que l'oligopoli hauria d'engegar això, o sigui, una quantitat d'afectació territorial brutal. I si després volem que la creixem, hem de créixer fins allà dalt, diguem. Llavors l'impacte territorial seria l'impacte que és això. Per tant, tindríem tant en un cas com en un altre totes les emissions, o sigui, tret de sota terra tot el potencial, diguem-ne, de fer mal a l'atmosfera, per tant, de canvi climàtic pervers, tant en un cas com en un altre, en aquest d'aquí tindríem un col·lapse al final i en aquest tindríem una afectació territorial que probablement tampoc podria ser. Llavors, la transició energètica de la tip ciutadania seria estalvis i bons usos, per tant, aniríem baixant, no pujant, sinó baixant, hem de moderar,
Llavors, la renovable sempre va baixant, les emissions són enormement més baixes que això i hem de tenir un nivell, diguem-ne, d'implantació de les renovables bastant més elevat. Bueno, aquí és aquest projecte que ja sé que has concursat de això, un projecte del FEMA amb els centres d'estudis. I aleshores, aquest és el resum, i volia fer aquestes conclusions finals, aquí m'acabo. Diguem-ne, les he posat en quatre, diguem-ne. El sistema actual difícilment es regenerarà per la cúpula. Cal treballar per unificar-lo, però no obsessionar-se. És una recomanació. No sé si us agrada, no? No, sí, no, ho dic perquè és que molta gent acaba, diguem-ne, topant, entrant a presó, en canvi, jo proposaria, bueno, en canvi, no, o simultàniament, no, centrar l'atenció en l'obtenció d'energia i altres recursos, l'alimentació també, etcètera, altres coses, per a usos propis, personals i comunitaris, en base a la satisfacció de les necessitats concretes, efecte pedagògic. O sigui, jo penso que quan es diu tindrem crisi energètica, com podem trobar més energia? I jo diria, quines necessitats tens? Què has de fer avui? Has de cuinar? En què cuines? Doncs bé, mirem a veure en què cuines, com podem obtenir energia renovable. Vull dir, partir de les necessitats, no? No l'obsessió de fer més, diguem-ne, energia que l'engeguem amb un sistema que la gestiona no sé qui i que se'n perd la gran majoria. No és aquest el camí. És a partir de les necessitats, diguem-ne, d'això. Donar prioritat als recursos locals, empoderament i resiliència. Evitar el transport innecessari. Potenciar les activitats de rebost, diguem-ne, de magatzematge, si vol dir-ho així, i de reutilització, o sigui, d'economia circular. I, finalment, reforçar l'acció comunitària, residencial i productiva, les empreses ja han d'entrar aquí, amb el suport de les administracions de proximitat. I aquí acabaria. Gràcies.